Benvinguts i benvingudes al Notícies. Obrim aquest informatiu amb una notícia d'última hora. Una trentena d'alumnes i dos professors del Pare Manyanet han hagut de ser confinats per un cas positiu de Covid-19. Segons ha avançat reusdigital.cat i ha pogut confirmar que en el Reus el positiu es va notificar dimarts i es van activar els protocols establerts. Així doncs, a partir d'ara, la trentena d'alumnes i també dos professors han de quedar-se a casa fins que passi el període de quarantena recomanat. A tots ells ja se'ls ha fet la corresponent prova PCR. Mentrestant, seguiran les classes en línia. És el primer cas d'un grup d'alumnes de la ciutat que ha hagut de deixar d'anar a l'escola per un positiu de coronavirus. El curs ha començat aquest dilluns i de casos com aquest se n'estan registrant arreu de Catalunya.